El Submarí, de 10 a 12 del matí. Doncs el projecte Girem Full el volem compartir amb vosaltres. És un projecte solidari de l'Hospital Clínic de Barcelona, la Fundació Collserola i el Gremi de Llibreters de Catalunya. És una iniciativa molt bonica, us la volem explicar. En definitiva, Girem Full és cultura, és ciència i, com dèiem ara fa uns moments, és solidaritat. Us volem, doncs, això, compartir o animar a que us hi apunteu, a que us hi sumeu, però exactament com ho heu de fer? Doncs no patiu, perquè ho expliquem tot ara amb la responsable de l'àrea de mecenatge del clínic, Núria Vilamajor. Molt bon dia. Molt bon dia, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per ser-hi. Expliquem d'entrada, Girem Full, jo ara ho apuntava una mica, és una iniciativa solidària, però explica'ns exactament què és aquesta campanya. Doncs Girem Full és el que dius, és una iniciativa solidària que ve a unir la passió per la lectura amb la lluita contra el càncer. Bravo. Nosaltres des de l'hospital, doncs, com ja us podeu imaginar, tenim molta activitat al voltant del càncer, des de l'atenció al pacient, a la recerca, i concretament enfocat a la recerca en immunoteràpia contra el càncer. Sí? Doncs hem volgut fer aquesta iniciativa que, més enllà d'aportar finançament en els nostres projectes, doncs aportés un valor afegit a la societat, no? Un poder transformador i donar un impuls més enllà del que fem nosaltres, i creiem que hem trobat la manera de fer-ho, que és fantàstica. I tant. I esperem que engresqui a molta gent. Ara explicarem exactament com ens hi podem engrescar, però deixa'm dir que la campanya va arrencar ahir, 21 de març, Dia Mundial de la Poesia, i fins al dia de Sant Jordi, 23 d'abril. Tenim tot un mes, eh? Correcte, tot un mes perquè la gent s'apunti i participi. Com ens hem... Ara sí, anem a la part pràctica, si et sembla, Núria. Expliquem una mica què vol dir participar-hi, com hi hem de participar. Molt bé, mira, és ben senzill. La campanya consisteix en el següent. Va. El que demanem a la gent és que llegeixi llibres, molts llibres, quants més millor, Sí? perquè per cada llibre llegit s'aportaran 20 euros, que són l'equivalent a 10 minuts de recerca. Uau! Ens hem plantejat l'objectiu d'aconseguir 1.000 hores de recerca contra el càncer, que són 6.000 llibres, i per tant, com pots imaginar, doncs aquesta Setmana Santa, aquestes vacances... Hem de llegir molt. Hem de llegir molt, petits, grans, joves, tothom. Tothom s'ha de fer posar a llegir. Llavors, com ho fem arribar, aquesta lectura? Clar. Doncs és ben senzill. A través de les llibreries adherides a la campanya, que tothom podrà buscar la seva a la web Girem Full, dona.clinicbarcelona.org/giremfull. Val. Hi ha un mapa en el que tothom podrà localitzar la seva llibreria, n'hi ha arreu del territori català, i aquí es pot recollir un punt de llibre Girem Full, que en el revers doncs, és un espai per escriure la ressenya del llibre. Aquesta ressenya es pot o bé tornar a la mateixa llibreria, o bé fer-la arribar a una bústia que hi ha instal·lada a l'entrada principal de l'Hospital Clínic de Barcelona, o tan simple, si no tens llibreria a prop, et fa mandra o vols fer més senzill, en aquesta mateixa web que us comentava hi ha un formulari per escriure la ressenya. Quan acabi la campanya, el que farem serà fer el recompte i convertir totes les ressenyes de llibres llegits que ens hagin arribat en hores de recerca. Tan senzill com això. Senzill, emocionant, emotiu i fantàstic. Deixa'm-ho dir així, Núria? I em quedo curta amb els adjectius perquè, clar, és el que dèiem, un llibre llegit, 10 minuts de recerca i, a més, amb aquestes pràcticament 6.000 ressenyes que aconseguireu, no? Per tant, el que hem de fer és llegir i fer-ho saber. Llegir, fer-ho saber i convidar tothom que vulgui a sumar-se a compartir la campanya i participar-hi. Creiem que és una iniciativa bonica, estem molt il·lusionats i convençuts de que a la gent li agradarà i de que estem aportant molt més que salut, molt més que recerca. Això sens dubte. Estem construint una societat immersa en la lectura. I això és important. Clar que sí. Per tant, d'una banda, llegir, com dèiem, fer-ho saber. També podem, a la mateixa pàgina web, ser mecenes, deixem-ho dir així, podem fer alguna aportació econòmica i també, i amb això acabem, les empreses també poden col·laborar, no? A banda de la part personal, individual, les empreses també les teniu en compte, aquelles que vulguin participar-hi.
Correcte, Girem Full comença aquest any, però es repetirà amb edicions posteriors en aquest període de l'any igual, del 21 de març fins al 23 d'abril. Fantàstic. Volem anar replicant i cada any fer més i més. L'any que ve voldríem ser més participants particulars, més escoles, més empreses que inclús engresquin els seus empleats a fer això, no? Que bonic. Llegiu llibres que nosaltres, per cada llibre llegit vostre, aportarem fons a la campanya. També engresquem a la gent que facin iniciatives solidàries, és a dir, al final també volem fer una bossa que ens alimentem nosaltres mateixos d'aquest contribuir perquè molts més llegeixin i moltes més hores de recerca tinguem. Esperem que això creixi molt i molt i molt al llarg dels anys. Ai, sí, és meravellós. Ens ha encantat aquesta iniciativa. Per tant, ja des d'ahir fins a la Diada de Sant Jordi, Girem Full. Setmana Santa és una molt bona època per fer-ho, per llegir aquells llibres que potser durant l'any no hem tingut temps. Doncs, escolta'm, posem 1 o 2 o 3 o 5 llibres a la maleta, llegim-los, fem la ressenya i obtenim la manera de com participar-hi també a través de la pàgina web. Núria, gràcies de veritat. És una iniciativa molt bonica, necessària, cultural i solidària i esperem que tingui molt èxit. Moltes gràcies a vosaltres per donar-la a conèixer. Gràcies, una abraçada i bona Setmana Santa. Bona Setmana Santa a tothom, gràcies. És meravellosa aquesta iniciativa Girem Full, Entreu a Google, si poseu Girem Full ja us portarà a la pàgina web dona.clinicbarcelona.org/Girem Full i veureu aquesta iniciativa. Es tracta de llegir i fer-ho saber. I ja està, i només... Bueno, ja està, que és molt, però és que és fàcil. I a més llegir aporta vida. Vull dir que és un acte solidari meravellós. Per tant, aquesta Setmana Santa, Girem Full. I dit això, fem una pausa i tornem per parlar de cinema. El Submarí, de 10 a 12 del matí. Tens un negoci o empresa i t'interessa fer-ne publicitat? Al Cinema Catalunya t'ho posem molt fàcil. Contacta amb nosaltres i t'explicarem com projectar el teu anunci a la gran pantalla. No t'ho pensis més i escriu-nos a cinemacatalunya@terrassa.cat. Cocodril Club. Si t'agrada la bona música dels anys 60, 70 i 80, escolta Cocodril Club als matins de dissabtes i diumenges de 9 a 11, aquí a Ràdio Municipal de Terrassa 95.2 FM. Tot un clàssic de la ràdio, les bases del pop-rock, les llegendes, les cançons que s'han convertit en autèntics himnes. Recorda, matins de dissabtes i diumenges, de 9 a 11, a Ràdio Municipal de Terrassa 95.2 FM. Cocodril Club, el programa revival de l'Albert Malla. Hasta luego, cocodrilo. No pasaste de caimán. Hasta luego, cocodrilo. Vaig a preparar-me una banyera. Amb els problemes de sequera que hi ha. El canvi climàtic està provocant que les sequeres posin en risc l'abastament domèstic i d'altres serveis essencials. És per això que cal fer un ús eficient de l'aigua. És important tancar l'aixeta sempre que no estiguem utilitzant l'aigua, o que, si tenim una aixeta que goteja, la reparem el més aviat possible. El vàter no s'ha de fer servir com a paperera. I, si en lloc de banyar-nos ens dutxem, estarem contribuint a estalviar molta aigua. 012. La millor resposta. Generalitat de Catalunya. El Submarí, de 10 a 12 del matí. La cartellera del cinema a Catalunya. Ens n'anem cap al carrer Sant Pere, allà hi tenim Ramon Vilajosana. Bon dia i bona hora. Molt bon dia, Mariona. Què tal? Salutacions des del mateix Cinema Catalunya. I tant, en el sentit més literal i físic de la paraula. Escolta'm, que comencem la Setmana Santa amb moltes propostes per fer, per celebrar, també les cinematogràfiques. Arrenquem una setmana, no sé si hi haurà novetats o no, ara ens ho expliques, però en qualsevol cas, amb ganes de venir al cine. Què tindrem ja des d'avui i en el decurs d'aquesta Setmana Santa al Cinema Catalunya, Ramon?
Mira, doncs tindrem moltes propostes i molt variades. Va, som-hi. Per començar, fins aquest diumenge tenim un bloc de 4 pel·lícules que es mantenen en cartellera i a partir del dimecres n'entren 2 de noves. Val. Ara us ho explico. Som-hi. Seguim fins diumenge amb la segona part de Dune. Sí. Espectacular pel·lícula amb uns efectes especials brillants que et fan tremolar les cames i et mantenen enganxat a la butaca perquè és una pel·lícula de Denis Villeneuve, és la segona entrega d'aquesta famosa saga de ciència-ficció i que val molt la pena veure-la. Totes les crítiques la deixen pels aires i és això, una pel·lícula vibrant, amb molta acció, amb una trama molt bona i a més un repartiment estel·lar, amb noms molt coneguts. Per tant, Dune, aquesta part 2, fins al diumenge. Seguim. Fins al diumenge, tant en versió original subtitulada com també versió doblada. Consulteu la cartellera cinemacatalunya.cat i veureu quines sessions són disponibles. Val? Llavors, seguim. Nuestro último baile, aquesta pel·lícula suïssa que ja en vam parlar la setmana passada, entranyable comèdia dramàtica, que va d'un home jubilat que, bé, doncs als 75 anys es queda vidu, es mor la seva dona, i ell decideix complir una promesa que li havia fet abans de morir, que era apuntar-se a una companyia de dansa contemporània. És veritat. Llavors, aquest home ens ho farà passar molt bé als seus 75 anys, veure'l com gaudeix de la vida i aprèn a ballar. És que mai és tard per aprendre a ballar, jo crec. Efectivament, mai és tard, sempre ens hem de moure, ballar, els somnis són certeses i per tant aquesta pel·lícula ens hi porta. També fins diumenge, d'acord? D'acord. Nuestro último baile. És una pel·lícula molt distreta, molt lleugera, només dura 1 hora i 25 minuts. Molt bé, molt bé. Si tenim poca estona és aquesta. Doncs entre Palmes i Palmons, cinema. I en canvi, doncs, d'altra banda... Sí? D'altra banda, doncs una pel·lícula que és molt llarga, però que és una obra mestra, que és la que ha guanyat els Oscars aquest any, Oppenheimer, la gran producció de Christopher Nolan, aquesta pel·lícula que ens parla sobre el físic creador de la bomba atòmica. És una pel·lícula amb un entramat molt bo. L'actor Cillian Murphy és el que va guanyar també l'Oscar a millor actor principal. Una pel·lícula premiada amb 7 Oscars i que val molt la pena veure-la qui encara no l'hagi vist perquè té l'oportunitat de veure-la fins diumenge també. O sigui, 3 sessions, una avui, una demà dissabte i diumenge que la tenim en versió original subtitulada. Perfecte, per tant, Déu-n'hi-do, podem entrar avui al cine i no sortir fins després de Setmana Santa, Sí, no, i la cosa segueix, aviam. També parlant d'Oscars, tenim la pel·lícula que va guanyar l'Oscar a millor pel·lícula internacional i millor so, que és La zona d'interès, aquesta pel·lícula que ens transporta als camps de concentració nazis, però que ho fa de manera molt subtil perquè l'escenari és una casa que hi ha al costat del camp de concentració i és com un cinema molt particular. Tothom qui l'ha vist diu que és una posada en escena brillant, molt original, i per tant, doncs, també molt recomanable aquesta zona d'interès. És la pel·lícula que va guanyar l'Oscar en lloc de Sociedad de la Nieve, de Bayona. Exacte. I per tant, alguna cosa bona deu tenir, segur. Per tant, 4 pel·lícules que podem veure entre avui i diumenge, dilluns i dimarts el cine és tancat, i per tant no hi ha sessió. A partir de dimecres. A partir de dimecres, ja comencem doncs la Setmana Santa, diguem, no? A partir de dimecres tenim 2 pel·lícules maquíssimes, jo diria. D'una banda, Las cosas sencillas, és una pel·lícula francesa, que va sobre, podríem dir, el ratolí de camp i el ratolí de ciutat, saps? Com t'ho explico això? En Vincent és un empresari famós, que les coses li van superbé, un multimilionari, i de cop doncs, es queda penjat a la carretera amb el seu cotxe esportiu avariat. Allà és una carretera molt poc freqüentada, molt poc transitada, i es troba un home de camp, el Pierre, que viu a la muntanya i l'acull a casa seva. Són 2 homes completament diferents que primer no es cauen gaire bé l'un amb l'altre, però llavors s'acaben coneixent i acaben creant una gran amistat. Per tant, una història bonica, dramàtica, còmica, que segur que ens ho farà passar molt bé i, a més, doncs, que explora aquests valors de l'amistat. Doncs Les coses sencilles. I d'altra banda, també a partir de dimecres... Sí, d'altra banda tenim Puan. Jo diria que és una mena de Merlí a l'Argentina. Ah, goita, molt bé. Sí, és un professor de filosofia de la Universitat de Buenos Aires que de cop doncs, aspira a ser a una plaça que ha quedat vacant de la càtedra de filosofia, no? Ell ja es veu que serà per ell aquella plaça laboral, però de cop apareix un noi més jove, que també és professor de filosofia, que és el Leonardo Sbaraglia. Leonardo Sbaraglia. Home, per favor. Amb el seu poder de seducció, doncs ja fa que la seva candidatura trontolli, no? Llavors tots 2 es disputaran aquesta plaça amb un duel filosòfic
que doncs, farà que entrin en una espiral de caos entre els dos, no? Ai, doncs molt divertida, també, no? Molt filosòfica, sí. Jo crec que una pel·lícula argentina que segur que ens farà riure i alhora també ens farà pensar. Per tant, Puan i també cinema infantil en català pel divendres, dissabte i diumenge, abans de la Mona. El cap de Setmana Santa, tothom qui estigui per aquí amb els nens, que no el dubti, que vingui a veure aquesta pel·lícula en català, Kung Fu Panda 4, molt divertida i que als nens els hi encanta. Doncs escolta'm, Déu-n'hi-do, mira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pel·lícules, 7 propostes diferents en els propers 7 dies. Home, magnífic. Exacte, ja ho has dit tu, magnífic. A gaudir de la Pasqua, de la Mona, del cine i del setè art. Bona Setmana Santa. Bona Setmana Santa, que vagi molt i molt bé aquests dies de cinema, també de descans, i ens tornem a trobar d'aquí 15 dies. Molt bé, Mariona, moltes gràcies. Que vagi molt bé, una abraçada. Que vagi bé, adéu. Doncs ja ho heu vist, cinema també per Setmana Santa, el Cinema Catalunya no s'atura, si voleu comprar les entrades a través de la seva pàgina web, i si no, doncs a la mateixa taquilla. 11:43, obrim el diari de bord. El submarí, de 10 a 12 del matí.